Què m'has revelat? Res finès, simplement que me parles un poc de Marieta, de la Contalla. Si vols que me facis referència Esperem a que passi. a qui te la va contar, si ho recordes. De Marieta jo recordo només les frases de ja soc al primer escaló, Marieta ja soc al segon escaló. Marieta ja estic així. El meu record d'infantesa és així, escuetament els escalons, el que tenies por, el que pegaves un crit, és allò que jo recordo, no? Ara he hagut de rellegir-me, considerem, l'estructura mínima, perquè n'hi ha versions diferents, no? L'estructura mínima de Marieta, me l'he llegida i a partir d'ahir jo ja he contat la meva història i en la qual he anat incorporant tot allò que eren records d'infantesa, de tot allò que recordava de la meva iaia, és a dir, per exemple, molts personatges, llocs i històries que jo he sentit o que conec. Perfecte. Sí, enxeta i prou. Prou?